Està vostè sintonitzant una de les emissores municipals valencianes. Ben trobat i gràcies per la fidelitat. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vesprà, benvinguts i benvingudes una vegada més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i convidades i una vegada més vos hem portat a un convidat molt especial. Sí, bon dia, sóc Joan Lerma, vaig néixer en València en 1951, vaig estudiar Econòmiques a la Facultat de València i després vaig ser president de la Generalitat i ara sóc senador. Moltes gràcies, Joan, per haver atès la crida del programa. I comencem a l'inici, a un barri uns poblats marítims on estava dominada la cultura per les referències de Blasco Ibáñez i de Sorolla. I m'agradaria començar, ja que estem a la universitat, en un exercici que seria una recomanació d'un llibre, per exemple, de Blasco Ibáñez o un quadre de Sorolla. Bueno, que t'haguera marcat o que sí, fora interessant. És difícil, perquè els llibres de Blasco bueno, tenen diverses vessants, no? Però en qualsevol cas, a mi probablement els que més m'agraden són aquests de la sèrie de l'espartaquisme agrari andalús, o la Horda, la Bodega. Jo crec que això és més que els de costums valencianes, que sóc jo de València, pues ja les tinc més vistes, no? Sí, i de Sorolla, algun quadre o alguna referència? De Sorolla sí que és difícil, però tal vegada el més impressionant, no solament per tamany, sinó per el tema que tracta, pues és el de Trista Herència, no? Que està així. Està així. Hem tingut la sort de preguntar per a aquesta represa, la represa número 100, que tenim el plaer de celebrar amb vostè, de preguntar a alguna gent que ha treballat en la seva proximitat que li farà alguna pregunta. Aleshores, la primera pregunta que ens ha plantejat ha estat el conseller d'Hisenda, Vicent Soler, que tenia la curiositat de preguntar-li, i compartim aquesta curiositat, quina ha estat la motivació inicial d'entrar en política. Quins són els moments decisius d'aquesta entrada dels records inicials de la política? I ell matisa i diu: els moments inicials són molt importants perquè marquen la resta. Sí, segurament marquen les prioritats de cada qual. Després, per a mi, els moments inicials no són cap moment concret, és sempre el tema social. I a mi me sembla que per a altres pues, ha pogut ser qualsevol altra cosa. Per a mi era fonamentalment les dificultats que passava la gent en els anys que jo era jove, les que passava jo també i la meva família, i des de luego la desigualtat social. Semblava sempre un referent important a combatre, i això va ser pues, lo que me va motivar tota la meva acció, no entrar en política, que no vaig fer mai una decisió d'entrar, sinó de lluitar perquè les desigualtats anaren desapareguent i la gent tinguera les mateixes oportunitats totes, independentment de que fora ric o pobre. No? Hi havia un temps entre la participació política i la militància. No? Va haver uns anys d'intensitat en la qual... com van ser aquests anys inicials dels debats primers a la universitat? Bueno, els debats no són com ara, o sea, no eren com ara. Quan estaves fent un debat a la universitat, pues, no era algo que tenies que només pensar en lo que eres capaç d'enxeniar per a debatir en la gent, sinó fonamentalment tenies que buscar-te l'eixida per si acas, perquè sempre hi havia la possibilitat de que acabares de test, no? La llibertat que avui té la gent no era la d'entonces. I va passar una vegada, va arribar a passar. Va passar. I efectivament, jo crec que això pues és el que marca tots els debats. Els actes públics sempre eren un compromís i un risc per a tot el món que participava. Eren pues, bastant minoritaris, no eren de grans masses.
i des de luego sempre era la por de lo que podia passar després, tant en el moment en què s'estava celebrant com a continuació passades unes hores que també podies tindre alguna responsabilitat que pagar. En el seu cas concret, diguem, la militància política comença al Partit Socialista Obrer Espanyol, any 75, abans del 75? O... Bueno, la militància política efectiva en un partit, sí. La militància política en el sentit d'estar treballant en el que creus i juntar-te amb la gent i debatre i intentar fer accions que pogueren anar endavant, i ja va començar pràcticament quan vaig entrar en la universitat i ja inclús en els últims anys de l'institut. Podem fer un poc de remember d'aquest PSOE clandestí o semiclandestí recent legalitzat que tinguem d'escriure un poc a gent en la ciutat de València? No sé si hi havia un nucli al nord de la ciutat i poca cosa més. Probablement érem, des de luego, poca gent, però bastant gent per a lo que era l'ús. I en el cas del Partit Socialista, pues jo tinc que dir que no solament era la gent que militava expressament, sinó que teníem una quantitat de simpatia impressionant, i això sí que estava a tots els llocs. Després, pues no cap dubte, el que era el nucli organitzatiu, érem una quanta gent jove, i una gent molt major, sobretot. O sigui, que estàvem els dos extrems. La gent que havia reprès la tasca de recuperar el Partit Socialista i la gent que havia sigut socialista i havia viscut la llibertat i després l'havia perdut totalment. I això pues, era, diguem, el que tenien que reomplir en, no solament en les noves generacions que sí que estaven entrant, sinó sobretot en les generacions intermitges que no existien ni en el PSOE ni normalment en ningú partit d'esquerra. No? Pel que comentaves, tant a la universitat com els primers anys dins del partit i del sindicat, hi havia aquesta ansietat inicial? Hi havia unes pors marcades? Les recordes, aquelles pors? Bueno, sí, en la gent major, des de luego, que tenia, havia viscut l'experiència més directa, no dels anys de la dictadura al final, que no és que fora una dictadura blanda, com solen dir, però que en qualsevol cas no eren els àmbits de repressió que havia viscut la gent més major. I no cap dubte que molta gent que simpatitzava amb nosaltres i els que anaves a parlar en ells, a lo millor per incorporar-los i tal, pues encara estava present tot el que havien passat en els primers anys de franquisme i el franquisme més dur, i des de luego pues, se resistia un poc. Per un costat estava això i per altre costat estava la il·lusió, i hi havia gent que anaves a parlar en ell i plorava perquè veia que de nou pues, tenia la possibilitat de disfrutar de la llibertat i de veure un món nou. Recordes aquestes converses? Perfectament. I el que més recordo, a més, és les primeres vegades que estàvem parlant de l'any 75, 74, però després ja, quan el partit està pràcticament legalitzat, encara que no siga legal, pues, nosaltres vam intentar portar endavant alguns actes públics i tal. I sí que és veritat que la gent que estava a les primeres butaques dels actes públics i tal, pues molta d'ella estava plorant. Estava plorant perquè veia que de nou pues recuperava el que durant tants anys li havia estat negat. Digam, vos està parlant, no, de la simpatia que n'hi havia més enllà de que el nucli inicial pues, fa poca gent perquè era clandestí, i les simpaties se van traslladar a les primeres eleccions que va haver, i digam que el triomf del Partit Socialista en tota Espanya, i en, el, bueno, en tota Espanya ahí encara guanya l'UCD, però en el cas del País Valencià està clar que guanya el Partit Socialista de manera clara, i digam que això va provocar la recuperació també de l'autonomia via Consell Preautonòmic. Sí, bueno, és veritat que, a pesar de que no fiaven molt en nosaltres les enquestes, lo ben cert és que hi havia, pues, jo no recordo ja, però al voltant de 300 partits legalitzats, d'ells pues, molts se presentaren a les eleccions, i lo ben cert és que el vot realment no se va dispersar, va haver un vot molt potent a UCD, que ho feia des del govern, entonces, i era la continuïtat, diguem, i el segon vot més important, al voltant del 30%, va ser el del Partit Socialista Obrer Espanyol. A partir d'ahir, pues, sí que és veritat que varen començar una tasca apassionant, que així guanyarem àmpliament en la comunitat i que la diferència de vots va permetre que l'impuls que havia tingut al voltant de tots els anys de clandestinitat, el que era la voluntat autonòmica del poble valencià, pues, se va plasmar
a l'any 78 en un real decret de preautonomia. Tinc que dir a aquest respecte que moltes vegades aquesta història no se recupera bé, perquè com després ha hagut tot això que han dit el Café para Todos en el tema autonòmic, el ben cert és que en el nostre cas no estàvem només en les plataformes nacionals d'oposició, sinó que nosaltres teníem una taula de forces polítiques i sindicals del País Valencià que era, diguem, la reivindicació de lo que volien que fora l'autonomia després. I no és el cas de totes les comunitats autònomes. Passava en Catalunya, en el País Basc, en Galícia i així, bàsicament. I a la resta no era igual. I des del primer moment la nostra reivindicació de democràcia incluïa també la possibilitat d'autonomia. Tant és així que una vegada fetes les primeres eleccions i en l'impuls fonamental, encara que entonces també estava el Partit Comunista i la UCD, però més bé retardatària i Aliança Popular, el ben cert és que en l'impuls fonamental del Partit Socialista va ser possible que accedirem a un real decret de preautonomia o d'autonomia provisional que a continuació se va transformar, després de molta batalla, en l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat. El cas de les primeres eleccions implicava que eixires de diputat a Madrid. Mm-hmm. Una escena curiosa, no? Una espècie de pis d'estudiants, però mm-hmm. de diputats, i en el qual n'hi havia una càrrega de responsabilitat enorme, mm-hmm. perquè sobre eixes esquenes també estava la negociació de moltes de les coses que passarien després. Com era viure, tenint 20 i pocs anys, en una responsabilitat molt gran en Madrid, quan saps que n'hi ha un país que està a l'espera, no? Sí. Què passa, i estàs en un pis d'estudiants, pis de congressistes. Sí, bueno, però així viuen molts diputats encara també. O sigui que no és una cosa estranya. Però sí que és veritat que nosaltres serem un grup molt compacte des del punt de vista de lo que volíem i pensàvem, la direcció del partit així, tant els de València com els d'Alacant i Castelló, i estàvem en aquesta perspectiva treballant i discutint, negociant en el govern l'Estatut d'Autonomia, i era molt dur perquè ells tenien moltes possibilitats, que tenien tot el govern i tota l'experiència del passat, encara que aquesta experiència no fora de lo millor i lo més recomanable, perquè era una experiència d'un passat que no ens agradava, i nosaltres teníem la nostra il·lusió i el que volíem representar, que era la il·lusió de tots els valencians per fer possible una autonomia real. No? Mm-hmm. Hi ha també, en aquestes negociacions, una imatge, matisa'm si no és correcte, mm-hmm. a l'hotel Azor, a l'habitació 347, tenim la dada inclús, en unes negociacions participants de la UCD en aquell moment, Luis Berenguer i Pina Alboredas, Felipe Guardiola en aquell moment i vostè mateix, i Palomares del Partit Comunista, per a intentar, d'alguna forma, donar-li realitat al que seria la Generalitat i l'Estatut. No? Uh-huh. I com recordes aquestes negociacions? Sí, bueno, va ser realment la última comissió redactora de l'Estatut, perquè abans havien hagut altres més en la que no estàvem nosaltres encara, i que perquè durant tots els anys en els que hem estat parlant d'impulsar l'Estatut i tal, pues, UCD, jo crec que en aquell entonces, en possiblement molt bona voluntat, però amb molta por, l'únic que feia era posar freno a les possibilitats del desenvolupament autonòmic, no? Se trobaren de repent en que ells tenien previst en la Constitució fer algo molt reduït des del punt de vista autonòmic, fonamentalment Catalunya i Euskadi i Galícia, que accedien a l'autonomia per una via exclusiva per a ells, que eren els que ja havien, diguem, plebiscitat els seus estatuts d'autonomia, i aquestes eren les úniques autonomies en el que havien pensat. Les de més, les que anaven per la via del 143, entonces no n'hi havia més que una tímida possibilitat de constituir un òrgan autonòmic, però que no estava previst que tinguera ni capacitat legislativa, ni tinguera acords, ni tinguera competències, fins que passaren com a mínim 100 anys, i després a partir d'ahir ja veuríem què passava. No? Claro, ells se trobaren que immediatament a l'any 77 se produeixen les primeres eleccions,
no tenen majoria absoluta, el Partit Socialista té molts vots, no controlen exactament la situació que n'hi ha i n'hi ha molta gent que pensa que les autonomies tenen que funcionar i n'hi ha molta altra que s'oposa rotundament, no? I això significa per a ells una crisi total perquè tenen que començar a reconèixer que el fet autonòmic està molt lligat a la democràcia des de fa molts anys, que per tant és impossible de deslindar entre democràcia i autonomia per a tot el món, perquè això també, la societat espanyola se revela com a una societat molt igualitària, i en aquest sentit diu, ni si els catalans van a tindre autonomia i els bascos van a tindre autonomia, jo no sóc menys que ells, i per tant vull el mateix exactament. I això per a ells era una gran dificultat que no havien pensat. I com era com va ser el moment de recuperar les competències, o recuperar, o tindre les competències de sanitat i educació? Recordes la història precisa del moment? Sí, recordo perfectament, perquè el problema és que tot aquest debat va degenerar, diguem, en enfrontaments en el carrer, fonamentalment jo crec que intentant tergiversar la voluntat dels valencians per part de la dreta, que el que volia era frenar el procés autonòmic, va poder frenar-lo per la via del 151, perquè havien de pronunciar-se uns ajuntaments, a pesar de que ja s'havien pronunciat, varen tornar arrere per a no fer possible la via del 151, que era la que permetia les mateixes competències que a Catalunya, però a pesar d'això no va ser possible que frenara la totalitat de les transferències de competències. I entonces varen accedir per una via singular a l'autonomia per el 143, però en una llei orgànica de transferències que possibilitava que arribàrem a l'autonomia des del primer moment. I a partir d'ahir, pues, vàrem estar molt de temps, però no tant, i diferenciats d'altres autonomies que tingueren només autonomies a partir del pacte del 81, diferenciats dels altres i més, com dic, en consonància en Catalunya i en el País Basc, vàrem rebre educació primer, i després, durant molt de temps, vàrem demostrar que teníem una capacitat de gestió real per assumir algo tan sentit i tan de risc, si se fa mal, com era la sanitat valenciana. Jo crec que des d'entonces la sanitat funciona millor i, a més, se va universalitzar, el qual ara, paradoxicament, encara és un debat perquè la continua la dreta volent-la retallar. Mm-hmm. Ja que parlem, no, del naixement de l'estat autonòmic, diguem, jo crec que és una cosa poc coneguda que vostè no només va ser el primer president de la Generalitat, sinó també l'últim del Consell Preautonòmic. A partir de, diguem, les eleccions del 82, que és ja quan el Partit Socialista crec que són 202 diputats, la major majoria que ha hagut, diguem, per el resultat d'aquestes eleccions generals, se torna a formar el que seria el Consell Preautonòmic i vostè substitueix a Monsonís. Explica'ns un poc, no, aquesta època. Ja ho hem estat parlant, però l'època en el que ja eres president, però encara no tenim Generalitat, l'Estatut no sé si estava ja redactat. Sí, sí. I president en 31 anys. 31, estem parlant, sí, 31 sí, anys. Sí, sí. Bueno, jo crec que és una època que no està suficientment explicada, encara és pronte, diguem, per a parlar d'això. Però no ho dic perquè no hagin passat molts anys, sinó perquè encara suscita tensions i problemes, perquè jo crec que d'aquell entonces la dreta valenciana no se va portar massa bé amb nosaltres. Però efectivament, el Consell Preautonòmic se triava en el primer decret de preautonomia en funció de qui havia guanyat les eleccions generals, que eren les úniques que s'havien celebrat. I quan se celebraren després, això va ser l'any 77, i quan se celebra el 78, en abril, se va constituir el primer Consell Preautonòmic en el Real Decret de Preautonomia. I a partir d'ahí, el Decret de Preautonomia contenia que quan se celebraren les eleccions municipals, que va ser abril o maig, crec recordar, de l'any 79, entonces se incorporarien al Consell els representants de les diputacions, tres representants de cada diputació. Nosaltres tenim majoria en els parlamentaris, en les diputacions tenia majoria la UCD. I això va ser el que va utilitzar per a frenar el procés. I pràcticament nosaltres en aquell moment, quan se frenà el procés, tingueren que dir, se n'anàvem del Consell, se quedà Monsonís, i el Partit Comunista, per cert, però el Partit Socialista se'n va anar perquè s'havia frenat el procés autonòmic.
I molt temps després, ja estem parlant de l'any 81, després d'un col d'estat, en què nosaltres pensem com a partit, si nosaltres deixem que això vagi com està anant en un Consell Preautonòmic sense ninguna credibilitat, en un govern que el que està fent és frenant el procés, la nostra autonomia se'n va avall. I entonces decidirem tornar al Consell Preautonòmic i després del col d'estat. I tornarem en els llocs que ens corresponien, que era un govern de concentració de tots els partits parlamentaris, i a partir d'ahir és quan començaren tot el que estàvem parlant abans de les comissions redactores de l'Estatut d'Autonomia, que varen haver diverses i que fracassaren, hasta que arribarem a l'última de la que hem parlat, que sí que varem elaborar l'Estatut, que l'Estatut se va presentar ja a les Corts, estan nosaltres en el Consell Preautonòmic, nosaltres parlem de nosaltres com a partit, no jo personalment. I una volta s'aprova l'Estatut en les Corts, sense haver-se celebrat les primeres eleccions encara, els representants de les diputacions ja eixien, i el govern s'anomenava per, diguem, l'Assemblea Provisional, que era en funció de lo que eren els parlamentaris de les Corts Generals. I ahir tornàvem a tindre majoria i, per tant, jo vaig ser nomenat president en el primer estatut provisional en tots els altres partits presents ahir en un govern de concentració, però sense celebrar eleccions. Per això estem parlant de juliol-agost de l'any 82, que és quan s'aprova l'Estatut, me va triar l'Assemblea Parlamentària... No li va agradar a l'UCD això, eh? Però no li va agradar a l'UCD, me va triar i va retrasar el nomenament que tenia que eixir en el boletí oficial fins a que perguen les eleccions d'octubre del 82. I entonces ja va eixir el boletí, jo vaig prendre possessió des de final d'octubre o principi de novembre fins a que se celebraren les primeres eleccions autonòmiques, que va ser a la primavera següent. I a partir d'ahir ja va ser president autonòmic en eleccions. Tinc entès, no?, que l'Estatut s'aprova el 15 de juliol, que és el dia del seu aniversari. Probablement, però no sóc jo fetichista. Del seu aniversari i del meu. Sí, se recorda això. Dia de Sant Enrique, per cert. Molt bé. Aquesta idea, jo crec que n'hi ha, pel que hem pogut estudiar, una primera línia que hem comentat de la desigualtat, de l'interès per l'economia, d'entendre revertir la pobresa, una segona idea, que és la idea de l'autonomia, de la importància d'entendre una Espanya distinta des del punt de vista territorial. I després n'hi ha una idea, a nivell polític, que és la idea del consens, d'intentar fer equips sempre diversos, en la qual tot el món se sentirà representat. A mi m'agradaria saber... Estem parlant del primer, evidentment, de molts dels equips en els que ha pogut treballar, però sobretot del primer, dels primers. D'on partís aquesta inquietud de hem d'estar tots o s'ha de treballar des del consens? Perquè això no generaria bona vibració al seu voltant, no? Bueno, jo sempre he treballat a gust en tot el món. Jo crec que en el cas de l'autonomia és un tema que està molt clar. Des dels primers moments vàrem estar treballant en govern de concentració, és a dir, de tots els partits polítics. I això perquè l'autonomia necessitava l'aportació de tots per a fer possible la seva credibilitat. Avui és una institució consolidada, però durant molts anys pues, era algo nou per a tot el món i no tot el món sap quines eren, a més, les seues funcions i tal, i jo crec que requeria l'aportació de tots, així estava replegat en tots els textos legals que teníem, i després jo crec que durant molts anys també era necessari, perquè era indispensable que la gent tinguera l'autonomia com a seu referent polític per a intentar solucionar els seus problemes. I des de luego jo crec que això s'ha aconseguit, però avui som una institució més, que no és poc, però entonces érem una institució que era sobretot il·lusió i pocs recursos. No? I el dia a dia d'un consell en el qual està el Partit Comunista i l'UCD, i el Partit Socialista, evidentment. Sí, bueno, no... Com és gestionar un equip que té aquesta diversitat? No era difícil, perquè se tractava fonamentalment no de fer gestions concretes, sinó d'anar consolidant l'autonomia, i això significava anar creant les estructures que posteriorment anaven a fer el govern. Quan començà el govern preautonòmic, el pressupost donava per a tindre unes poques persones en cada conselleria i res més.
I entonces a partir d'ahí totes aquestes persones i tots els que volien col·laborar, que estaven oberts a demanar la col·laboració, i la demanàvem, la col·laboració de tots, pues estaven fent, diguem, les comissions de transferències, la idea de lo que teníem que demanar com a transferència al govern central i les polítiques que volien fer. I tots aquests debats que eren principalment el que estàvem fent al principi de l'autonomia, pues això, no cap dubte, requeria la col·laboració de tots. I després, pues ja una volta constituïts com a autonomia i en un bon paquet de competències per a gestionar directament i en un pressupost ja més elevat, pues jo crec que en qualsevol cas era important comprometre a totes les visions de la Comunitat Valenciana per a fer possible que l'avanç i la consolidació del procés autonòmic fora una realitat. I això és el que anàvem fent. Jo crec que cada un varen pensar en el millor que trobàrem en cada lloc des del punt de vista de la seva capacitat professional i competencial i tal. N'hi hagué molta gent que col·laborà en el Consell que no estava directament implicat en el govern. Molta gent espontàniament pues, se va prestar, des de luego, a posar tots els coneixements al servei de l'autonomia. Aquesta paraula d'il·lusió, no? I va ser, el que jo sempre he dit, va ser no el producte d'un partit, sinó fonamentalment el producte d'una generació, que tots veren des del principi que podien aportar algo i tots estaven disposats a col·laborar en la Generalitat, tingueren la ideologia que tingueren. És a dir, que en el cas de cada qual l'autonomia significava la possibilitat de tot allò en el que havia pensat per al futur del país, pues fer-ho realitat. I quan algú t'escoltava, cosa que era estranya perquè les administracions d'entonces no escoltaven molt, pues se sentien encantats. No volien que això era lo seu, volien que els escoltara algú. I des de luego, aquesta generació de gent que va innovar estava, està, i jo crec que col·laborava absolutament desinteressada i amb molta il·lusió. Mm-hmm. Diguem, els reptes que se marcaria aquesta nova administració, perquè vostè ho ha dit, no? La Generalitat avui en dia, l'autogovern està consolidat, però en aquesta època no existia. Un dels reptes fon el que fon la llei d'ús i ensenyament del valencià. Mm-hmm. Bueno, efectivament, jo crec que entre les coses que teníem pendents no era només la gestió quotidiana i resoldre molts problemes que n'hi havia pendents i en concret, per exemple, pues el tema de l'educació era un tema catastròfic. Entonces, ara ho és d'una altra manera. Tenim quines eren els reptes d'educació? Els reptes d'educació fonamentalment eren quantitatius, en el sentit de que anaves a trobar, a buscar una plaça per al teu fill i no existia la plaça. N'hi havia molts pocs col·legis, molts pocs instituts. Me pareix recordar que entonces es transferiren 3 instituts a València només, i ho estarem parlant de centenars, probablement. És a dir, que fonamentalment se tractava de fer moltes places escolars públiques que no existien i que, per tant, pues, el que tenia que estudiar tenia que pagar una escola privada, que no eren tampoc escoles d'èlit, com se diu ara, que eren escoles pues, barates i a les possibilitats de la gent d'aquella entonces, però en qualsevol cas l'escola pública no existia més que d'una manera molt reduïda. I en tots els llocs, però especialment en les grans ciutats, teníem una carència de places escolars tremendes i el gasto fonamental era això. Però a més d'això, diguem que teníem un recte pendent que era la recuperació de l'autogovern, tenia com a objectiu intentar millorar les condicions de vida de la gent i lluitar contra les desigualtats, però també tenia com a objectiu recuperar la consciència del país que entonces pràcticament havia desaparegut. I això significava, en el nostre cas, i estava des del principi en l'Estatut i tal, dignificar el valencià, que no fora una llengua que fora només d'ús familiar, sinó que fora una llengua oficial, tal com, per cert, explicitava la Constitució. La Constitució espanyola, en aquest sentit, és una Constitució molt avançada, perquè probablement molta gent no ho recorda o no ho ha llegit, però té una redacció, l'article 3, recordar que és una redacció molt alambicada, que diu algo així com que diu el castellano és la llengua espanyola oficial de l'Estat, que des del punt de vista gramatical no sona bé, però que significa una cosa molt important, i és que el castellà, primer que se diu castellà i no espanyol, perquè a continuació diu
que totes les altres llengües són espanyoles també. I és a dir, per tant, dignifica molt les llengües que se parlen a cada lloc. Són oficials i són espanyoles, les dues coses. Vol dir que esta Constitució elevava molt el nivell del valencià. I a partir d'ahí, nosaltres en l'Estatut vàrem fer lo propi i després vàrem fer oficial el que d'alguna manera era una demanda molt real, perquè la gent tenia que anar a estudiar valencià en llocs privats, en entusiastes i sense ningú nivell de responsabilitat. I bueno, a partir d'ahí, la oficialitat del valencià que dia l'Estatut i la pròpia Constitució va ser real i va començar-se a ensenyar-se en les escoles i a ser utilitzat per l'administració també. Com allà de la llei d'ensenyament. La llei d'ús i ensenyament, per suposat. I jo crec que, a més, va estar bé, perquè diguem que varen aconseguir, jo crec recordar, que varen eixir sense cap de vot en contra. És a dir, que la dreta, si no va col·laborar entusiastament, almenys no va posar obstacles. Mm-hmm. Hi ha una anècdota, no sé si és llegenda urbana o real, que crec que fa un Alfonso Guerra que te va dir alguna cosa així com aquí tienes tu caprichito quan se va obrir RTVB. És real o no l'anècdota? O... Va ser un moment difícil perquè, com totes aquestes coses, ara sembla que és lo normal i entonces el monopoli de la televisió estava en l'Estat. Al principi n'hi havia dos cadenes, la 1 i la 2, no se'n recorda ja ningú probablement, però no n'hi havia més. I diguem que després va eixir TV3, que va ser una televisió alegal, en el sentit de que tampoc tenia diguem, l'autorització, i es van instal·lar per el seu compte tots els repetidors i van fer tot el possible per tirar l'avant. I a partir d'ahir, diguem que també pensaven, com al principi, parar el procés, que no n'hi hagueren més. I en el nostre cas, pues, des del principi varen pensar que una de les formes molt importants de fer país en el sentit de recuperar la llengua, de donar-li dignitat, però també de tindre una estructura de professionals que no tinguera que anar a Madrid a treballar, si volia fer televisió, audiovisual o publicitat o el que fora, i al mateix temps tindré també una indústria d'aquest estil en aquesta comunitat, i entonces varen fer un esforç important per portar endavant la televisió. Després sempre aquestes coses i s'encomixen, però en qualsevol cas el que sí que és cert és que fora de nosaltres no els feia ninguna gràcia. I igual que nosaltres començarem a portar endavant la televisió, varen començar els andalusos, que renunciaren després i varen dir que el centre de televisió que estaven construint se utilitzara per a televisió espanyola regional, i el centre de Telemadrid, que també va començar entonces, també era un centre prestat. Nosaltres, perquè no podien avançar en aquell procés, nosaltres sí, nosaltres vam tardar, però vam portar endavant el procés, vam fer una magnífica televisió, sempre en crítiques i programes, que això és important perquè ho veu la gent, vol dir que ho veu, si no critiques que no ho veu, i sobretot jo crec que en uns nivells d'audiència que són avui absolutament desconeguts. Nosaltres podíem competir perfectament, pues, en una televisió estatal. Però, a més, vam eixir en un moment complicat, perquè, com sempre, totes aquestes coses diuen que era un gasto desproporcionat, etc. i tal, però el que volien era conservar el control de l'opinió i de la televisió. I a partir d'ahí, pues, a més, tampoc tenien molta ajuda de les privades, perquè les privades començaren a eixir entonces també i nosaltres serem un competidor més des del punt de vista de l'audiència i, per tant, des del punt de vista dels ingressos i de la publicitat. I, claro, amics no tenien, però sí tenien voluntat i va eixir endavant fins que el PP va arribar. No hem parlat, però en el preconsell, bueno, comencem en la carrera. La carrera del president Lerma és economia. Uh-huh. Però el preconsell és responsable també de treball, prèviament a ser president. Uh-huh. El primer gran tema que entra en la Generalitat és la industrialització i els problemes que en alguna ocasió ha recordat que és el gran mal de cap, sí, que s'ha patit, no? I posteriorment arribaríem fins a l'any 88, en la cimera d'Oriola, en la qual és a dir, m'agradaria sintetitzar quina és la visió de l'economia
a grans trets, i la importància de que sigui un projecte central dins de la gestió de la Generalitat, la transformació de l'economia, i d'on partís això i quines les grans línies, no?, podríem dir, del seu pensament econòmic. Sí, bueno, nosaltres havíem tingut, per dificultats evident, un procés d'industrialització molt tardiu, a finals dels anys 60, pràcticament, i principis dels anys 70, comença el procés d'industrialització real del país i comença, diguem, pues, molt de baix, en molt xicotetes indústries i en molt poca tecnologia. Normalment molta gent que inclús en aquells anys complicats des del punt de vista laboral i tal, l'havien tirat al carrer, se va instal·lar i va ser empresari. És a dir, era una cosa molt feta a si mateix l'empresari valencià, a banda d'altres grans empresaris que existien des de sempre, no? Però, en definitiva, el que feia falta era un poc de tecnificació per a poder competir, no solament de voluntat, que existia i molta, perquè sobreviure en aquella època era molt difícil. I quan nosaltres accedirem per primera vegada a aquesta responsabilitat, estem parlant de l'any 78, pues, a més partíem d'una situació molt complexa des del punt de vista econòmic en Espanya i en el país. Però, crisi gran. Però, claro, estàvem patint una crisi que començà en la pujada dels preus del petroli a partir de l'any 73 i tal, que en el cas d'Espanya estàvem en un moment molt convuls i que era molt difícil prendre decisions i que no se va abordar convenientment. Diguem que la crisi espanyola dels anys 70 va ser brutal. I jo recordo els primers anys, el primer any pràcticament de l'any 78, que sí me vaig responsabilitzar de la cartera de treball, però més que res per impulsar la transferència d'eixa competència, que no estava previst que se transferira tampoc, encara que al final sí que ho van aconseguir. Però, des de luego, va ser una tasca molt dura, perquè en aquell moment a lo que assistia fonamentalment, encara que no tinguera competències, era al tancament d'empreses, i a intentar animar a la gent i dir que això tenia solució i que podíem eixir endavant. Solució que varen buscar des del principi en dir que nosaltres estem competint en el model que tenim, com ara, diguem. Ara Rajoy ha fet una reforma laboral que el que ha fet ha sigut baixar els salaris i els drets dels treballadors radicalment, i això ha sigut l'aportació de Rajoy a la recuperació espanyola. Això ha sigut un desastre total. Competir per salaris i no per competitivitat. Efectivament. Per competitivitat. Què han fet tots els països europeus? Pues encara que han patit una crisi com la nostra o similar, el que han fet ha sigut continuar invertint en investigació i desenvolupament. I han pujat les seues inversions. Les nostres han baixat radicalment i tota la gent que tenia que ser el futur competitiu d'Espanya i de la comunitat se n'ha anat a treballar a l'estranger perquè així no ha tingut possibilitat de desenvolupar la seva activitat. Aquella catàstrofe d'entonces que governava la dreta és la catàstrofe d'ara també, perquè no condiciona només el present, condiciona el futur i per a molts anys. Entonces, nosaltres el que pensàvem és que les nostres empreses, en la iniciativa de la nostra gent, que era molt poderosa i molt important, però sense la tecnologia suficient per a competir, pues això tenien que apoyar la Generalitat. La Generalitat va crear l'IMPIBA i els instituts tecnològics. I això va servir per a que les nostres indústries se tecnificaren i que la gent pensara que competir baixant els salaris i en precarietat dels treballs de la gent no era el camí, perquè aquest camí sempre ens guanyaria algú, per desgràcia, en el sentit que n'hi havia algú més desgraciat encara que nosaltres, però a partir d'ahí, diguem, varen fer possible que les indústries valencianes tingueren tecnologia que la Generalitat aportava, encara que gestionaven ells directament, els empresaris, els instituts tecnològics, i eren capaços de competir en bons productes, en productes desenvolupats, en productes segurs des del punt de vista de la qualitat, i tot això va significar durant uns anys un creixement espectacular. Espectacular. Per desgràcia, tot s'acaba i el cicle de govern, en el nostre cas, pues, va acabar, guanyar el Partit Popular per una nova crisi internacional que va haver des del punt de vista econòmic, que vàrem a començar els anys 93, 94, 95, un desempleo similar al d'ara, xifres del 25% o més, i entonces va guanyar la dreta. La dreta què va fer? Lo que sap fer, tornar a llevar drets,
dedicar-se a l'especulació urbanística, dedicar-se al tema de la construcció, fonamentalment. I el resultat quin és? Sempre acabem pagant nosaltres, perquè la dreta sempre té consolidada la idea de dir que el Partit Socialista el que fa és arruïnar l'economia i nosaltres la salvem. És al contrari. El Partit Socialista el que fa és posar les bases per al creixement i que puguem competir sense sangrar a la gent. I a partir d'ahí arriba el PP i puja la peana i ho torna a arruïnar tot, perquè tot el que són inversions de futur que no se rentabilitzen en el moment, les deixa de fer. La conseqüència és la que tenim. S'acaba la investigació, s'acaba la universitat, hem tingut deutes en la universitat i retalls espectaculars, s'acaba la investigació, els nostres investigadors, si volen treballar, tenen que anar-se a l'estranger, i uns anys després, quan tornem a governar, se trobarem en que les bases que ens va deixar la dreta eren catastròfics, com per desgràcia en tots els últims anys. La receptivitat dels sindicats i dels empresaris a aquestes idees de tecnificació i d'inversió en desenvolupament eren ben acollides? Magníficament. O sigui que quan nosaltres fèiem els premis INPIVA, pues acudia tot el món i tot el món tenia la sensació de que la innovació era la clau del futur i del benestar. I això havia calat totalment en els sindicats, però en els empresaris exactament igual. Què ha ocorrit després? Pues este és el tema, que el que en el nostre cas els Premis INPIVA eren un reconeixement a l'esforç i la tasca de moltes de les nostres empreses i dels nostres creadors, pues passa espectacularment com passa la Ciutat de les Ciències, que era un projecte d'investigació i d'innovació i d'ajudar a la tecnologia, passa a ser una festa. I realment, quan t'entrega a la dreta els premis, deixa de ser un estímul a la innovació per passar a ser algo en el que ja que portar a no sé qui, que lluís molt en la televisió, i és una festa o un parc d'atraccions. Hem viscut aquesta història. Ara plantegem una altra pregunta d'alguna persona propera, diguem-ne, i que l'admira també, que és Vicent Sarrià. Vicent Sarrià, regidor d'Urbanisme de l'Ajuntament de València actualment. Arribem al final del mandat, el final de l'any 95, quan deixa la Generalitat, prèviament d'uns anys convulsos, com acaba comentant, d'una crisi important, i també de relació en Espanya, d'una relació tensa en aquell moment. N'hi havia molta agitació dins del partit de quines posicions s'haurien de prendre en aquell moment. I si la pregunta és, si pogueres ara enviar-te un missatge al Joan Lerma de l'any 94, per exemple, públicament t'hagués plantat més davant de Bono? O sigui, ahir n'hi ha tens una sensació de que hauries s'hauria d'haver manifestat més l'oposició davant d'una posició, en el cas del president de Castilla-La Mancha, respecte a l'àmbit territorial i les propostes d'infraestructures, etc. Jo crec que la posició de Bono era, i de molta gent, és construir el futur contra algú. La meua no ha sigut aixina. Ell triava sempre algun element de confrontació a l'hora de fer eleccions, triava sempre algun element de confrontació. I en el cas concret de Castilla-La Mancha, presidida per Bono, pues era sempre València. I Madrid també, abans. Però València sobretot. I sempre que teníem algunes eleccions, ell muntava alguna guerra de l'aigua o alguna guerra de l'AVE o alguna guerra de tal, això. I si no ha sigut mai la meva posició. La meva posició és sempre poder ser constructiu. No haguera sigut, a lo millor, molt popular havent fet anticatalanisme. No ho vaig fer mai. Jo crec que hi ha que fomentar les bones relacions en Catalunya i en tot el món. I també en Castilla-La Mancha i en molts ciutadans manxegos que viuen i treballen amb nosaltres des de fa molts anys, i és que viuen allí també. I el que hi ha que fer des del punt de vista autonòmic és col·laborar. Jo crec que això... N'hi ha una mala tradició en Espanya, perquè les autonomies se muntaren sobre la imatge de la Catalunya de Pujol. I és millor autonomista el que va contra Madrid o contra algú i tal. I això no és així. Les autonomies se munten per a intentar acostar el poder al ciutadà i per a intentar col·laborar també en millorar la situació de la gent.
I per desgràcia, diguem que aquesta imatge està present no en la societat, sinó sobretot també en els mitjans de comunicació. El que no se monta a la contra de no és un bon president. Jo no sóc aixina, jo no me monte a la contra de, jo defense lo meu i crec que puc fer-ho millor que ningú i crec que ho vaig fer millor que ningú des del punt de vista autonòmic, perquè estic convençut de que tot el que varen ser les nostres innovacions varen ser copiades i després superades, perquè així varen parar de fer-les, pues per els instituts tecnològics catalans, per exemple, o els parcs tecnològics bascos, o que vingueren així a dependre del que estaven fent. I això és, jo crec que el nostre orgull i la forma de construir un futur més sòlid i millor. I l'altre, pues, era postureo, que se diu ara. I això és el cas de Bono sempre. Però ell sempre ha sigut, des del meu punt de vista, una persona molt conservadora. Finalitza el període, diguem, de president de la Generalitat a l'any 95 i l'etapa del Ministeri com a ministre d'Administracions Públiques, n'hi ha un ingredient fonamental, diríem, que és la llei de la funció pública. No? Com recorda l'elaboració d'aquesta llei? Perquè en poc de temps s'hagué de preparar algo que després va tindre que aprovar el successor, que va ser Mariano Rajoy, pràcticament sí. Després. No? Com va ser arribar i preparar una llei? La lofaje. Que se diu. No, jo crec que ja és una llei que era molt necessària, el funcionament de l'administració de l'Estat, però no vaig començar jo a treballar-la. Ja l'havia treballat el meu antecessor i l'anterior. El que passa és que no podien passar a l'aprovació del Consell de Ministres perquè, com afectava sempre a tots els ministeris, pues tots els ministeris estaven sempre fent modificacions. Quina era la intenció fonamental de la llei? Regular millor que estava regulat el funcionament de l'Administració General de l'Estat. I, bueno, és teòricament molt burocràtic, en realitat és una cosa que incideix molt en el funcionament de tot, de la societat i de l'economia, sobretot, perquè és modernitzar l'administració pública. I això, com dic, afecta a tots els ministeris, tots els ministeris tenen interès en col·locar la seva part i pues, quan fas les reunions prèvies al Consell de Ministres sempre n'hi ha molt de debat i és molt difícil de solucionar aquesta qüestió i des de luego el meu antecessor no va aconseguir-la aprovar en el Consell de Ministres, jo sí, després de tots aquests conflictes vaig aconseguir-la aprovar en el Consell de Ministres, el que no vaig aconseguir és que l'aprovara al Parlament perquè se va dissoldre abans. I després, efectivament, Rajoy, sobre moltes de les bases que nosaltres havíem discutit, que són normals per altra banda, ja va ser ministre d'Administracions Públiques en Aznar i la va aprovar. Després, en l'etapa de senador, crec que n'hi ha hagut, repassant l'activitat legislativa i parlamentària com a senador d'Espanya, hi ha hagut un interès molt fort en el tema territorial, tant en les redaccions dels nous estatuts, tant de Canàries, etc., com del Senat com a cambra territorial de representació. Aquest interès... hi havia acceptació o se notava com cridant en el desert, d'alguna forma? No, jo crec que des de que vaig entrar al Senat i vaig entrar com a representant de la comunitat, fonamentalment vam entrar sempre en la idea de que el Senat estava mal dissenyat en la Constitució perquè només apuntava el tema de que era la Càmera de Representació Territorial però no li donava aquestes funcions. I, claro, que además quan s'aprova la Constitució és a partir de la qual es comença a desenvolupar-se territorialment Espanya i aprovar-se els estatuts. Per tant, diguem que tampoc podia estar més acabat de lo que estava quan se va fer la Constitució, però a continuació i una vegada ja tots els estatuts desenvolupats, Espanya convertida en un país de comunitats autònomes, pues sí que era necessari dotar-lo d'eixa... Completar el procés i fer un Senat que donara específicament competències territorials i que significara la participació dels territoris o de les comunitats autònomes en la governabilitat de l'Estat.
De fet, va haver una primera reforma, que no estava jo en el Senat, en l'any 94, crec recordar, que va ser la creació de la Comissió General de Comunitats Autònomes. I a partir d'ahí, això se va fer sense tocar la Constitució. I a partir d'ahí, diguem que les comunitats autònomes anaven als debats d'aquesta Comissió General i participaven, junt als senadors, en totes les coses que tingueren que portar-se endavant. Però, clar, no tenien, diguem, paper legislatiu, només... no votaven, només debatien, no? Però això va ser un gran avanç, perquè ja era la participació de les comunitats autònomes en les tasques d'estat. I ahí se va acabar. Entonces ja ha hagut, jo crec recordar, que tres ponències més de reforma del Senat en un sentit territorial, jo he estat en totes elles, i hem avançat fins que hem arribat un moment en què havia que aprovar-ho ja. I en aquest moment el PP s'ha tornat darrere. I ha buscat l'excusa més diversa, però com estàvem parlant al principi de lo que era la Constitució de Comunitats Autònomes i l'UCD, pues en aquest cas el PP fa el mateix. I la presidència de Zapatero va ser molt important, perquè Zapatero ja sí que va impulsar clarament el tema de la reforma constitucional, va demanar un informe molt ben fet, per cert, al Consell d'Estat sobre les possibles reformes acotades de la Constitució, se va aprovar, està a disposició de tots, però el PP no continua avant. I aquest és el problema que tenim. I la veritat és que fa falta una reforma constitucional i abans de la reforma constitucional fan falta moltes reformes més per a implicar a les comunitats autònomes en l'Estat. I el PP això ho frena, va fer... Diguem que la conferència de presidents, que va ser una altra innovació de Zapatero per a implicar-los en la governabilitat de l'Estat, a tots els presidents autonòmics, però últimament les coses que s'acorden no se compleixen. Com ara fa un any se va acordar la reforma del sistema de finançament, que ja està caducat des de l'any 2014 i estem parats, perquè aquest govern està prou parat en el que són les reformes. Clar. A València hi ha un carrer que té geranis i té ombres, humitats i tenebrors, saliva i enteniment. Si voleu saber quin és el carrer on el president Lerma ha estat president i també és el que ara és Ximo Puig president. Precisament en aquestes línies, reforma de la Constitució, reforma del sistema de finançament, aprovació de l'Estatut i en un president que sempre ha reivindicat la figura de Joan Lerma com a iniciador de... I en aquest cas de Maria del Mar Bonet, que és l'autora de la cançó. Sí. Com veu actualment els problemes en els quals està Ximo Puig per aquest bloqueig que s'ha produït respecte que Ximo Puig, per exemple, en la conferència de presidents, com bé recordava, promet reforma del finançament 2017, passa tot 2017, n'hi ha un bloqueig, sobretot per el tema català, evidentment. Com veu la situació i com li anima a continuar? Sí, per el tema català, però no només, perquè el problema català ha sorgit també per la inacció, en bona mesura, de lo que tenia que fer el president del govern, no? I això, no només per això, els culpables d'això són els que han produït la situació, però la inacció ens ha portat a una situació en una sortida molt complicada. I bueno, jo crec que en el cas hem viscut una crisi, però la crisi no pot ser l'excusa per a tot i durant la crisi hi ha que treballar per a que no se torni a produir i això és el que no fa el PP. Ja he dit que lo fonamental de l'aportació de l'eixida de la crisi de Rajoy ha sigut la reforma laboral, que l'únic que ha fet ha sigut empobrir més a la gent i jo crec que taponar la possibilitat de creixement perquè els empresaris per a poder créixer tenen que vendre, i si la gent no té diners, no se pot vendre res. I això és l'element que dona la impressió que no entén la dreta, que així se trata de que la gent visca millor per a que puguem prosperar i viure millor tots. I aquest element se'l troba Ximo Puig sempre enfront del govern. I què s'hauria de fer? Vull dir que el president Ximo Puig, suposa que l'escolta amb molta estima, que quan se parla d'això, quina és l'eixida davant d'este bloqueig brutal el que se troba? No, jo crec que ell des del principi i este govern, que no solament és del Partit Socialista, però en el que estan col·laborant tots, pues jo crec que estan fent un esforç molt important per deixar clar que nosaltres som una autonomia present que vol participar en la solució, d'ahir que plantege
més o menys debatut o no, però en qualsevol cas una solució al sistema de finançament i una solució a la reforma constitucional. És això el que té que eixir? Pues això el que té que eixir, això se té que negociar entre tots, però sí que està clar que la voluntat de reformar està expressada per part de la Generalitat i del seu president i que tenim aportacions que fer d'això. Jo crec que per aquesta via pues anirem a poc a poc sentant plaça. Ha estat un immens plaer, moltíssimes gràcies per haver vingut al programa número 100 de La Represa. Gràcies, Quico. Compartir en dos llicenciats d'Economia ha estat també un plaer i fins a la propera. Moltes gràcies. Pues moltes gràcies i encantat. Escoltes un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes.